paguen 7 euros cada una d'aquestes persones. Per les samarretes. No. Les samarretes són gratis. Segur que no. Paguen 7 euros els grans i 4 euros... Ei! Déu. I 4 euros els petits. Jo crec que fan peles amb les samarretes, que les venen... Això és una passada. Hosti, tu! És increïble. Increïble, increïble. Estic quedant al·lucinada. I això, no que sóc qui dorm. Sí. No podeu petar l'hi i marxar. Déu-n'hi-do. Sí? Ei! Una passada, Ja. Ei, adeu! Una passada, eh?